tal, tal. El relajar. O sigui, és que aquesta primera part és relaxadeta i dona temps. Dona temps a pensar molt. Massa i entre que la cançó ja és prou rotllo mitjaval i que això és un cinema, estava pensant en Juego de Tronos i en Ben Geat, que estic esperant la quarta. De la casa, los Lannister. La quarta temporada, i entre que jo soc un paparanà i que veig que s'obri la porta tot el rato, m'imaginava la penya entrant en fusques i tallant caps. I no aneu a per roses o borles o això. Això és el que pensa Miquel mentre estem tocant. Estàs aquí tot sentint. També la cançó és molt mitjaval, però si Pepo connecta la distorsió és Mago de Oz a muerte. Que també estaria bé. I bueno, pues, és tot molt graciós, Xavier? És per trencar el gel, que diuen. Deixem parlar un 5 minuts. Sí. A més, està apuntat en el repertori. Parla a Girones. I quan posa a parlar Xavi també li acoteu les intervencions, Ja està el minutatge. Bueno, doncs pues això que és tot molt... És molt de pel·lícula, el que és... El que és molt de pel·lícula, la veritat, és lo d'estos senyors que uns dies diuen que són valencianistes i els altres diuen tonteries que ja no fan ni riure, que fan plorar. Bueno, ja donen un poquet inclús de ganes de prendre accions, no? Així. Vull dir-te, es pot ser més inútil, vull dir-te, pots haver afonat el València en el camp a mig construir, haver afonat les dues caixes més importants, com Bancaixa i la Camp, haver afonat el Banc de València, estan a punt de regalar la Ciutat de les Arts i les Ciències, vull dir-te, és impressionant, lo d'estos fills de les seues mares i pares, però lo de Radio Televisió Valenciana ja és per matar algú a la plaça del poble, perquè encara que evidentment a ningú ens ha agradat que l'Arnau, no anem a enganyar-se, era una basura molt gran, però la veritat és que és la nostra basura i nosaltres volem disposar de la nostra basura per fer-la algo digne, per fer una ferramenta per al futur. El que no pot fer és que aquesta gent està utilitzant la televisió com si fora el pati de sa casa per a manipular, per a callar les ments i les boques de tants i tants valencians, i ara després la vagin a malvendre i ens deixen els nostres xiquets sense dibuixos en valencià, deixen els nostres pobles sense programes especials de les seues festes, deixen la nostra terra sense un gros de la seva personalitat. Però tranquils, Radio Televisió Valenciana, igual que els valencians i les valencianes, renaixerem de les cendres per al futur del nostre país. Adéu.